primers contactes del nou entrenador de la Unió Esportiva Olot, Gabri García, amb els seus jugadors, preparant ja el partit d'aquest cap de setmana. De moment, bones sensacions del que ha pogut veure Gabri durant les primeres sessions. És fàcil de treballar amb ells perquè són professionals, tenen bona actitud, és un grup que vol millorar independentment qui estigui amb ells i això pues, fa les coses molt fàcil i en aquest aspecte pues, m'ho han posat molt fàcil. Al davant, però, hi tindran ni més ni menys que els líders de la Lliga, el Nàstic, un repte que motiva tant a Gabri com els jugadors en l'inici d'aquesta nova etapa. Una motivació, és una, diguéssim, anem a anomenar-la final, no? Perquè estem amb ganes de sumar de tres, si pot ser, i bueno, en aquest aspecte és una final amb qualsevol equip, però evidentment que quan ve el líder pues, sempre dona un punt més de motivació. Un Nàstic intractable a casa, però amb més dubtes lluny de Tarragona, amb només una victòria. Pel que fa al plantejament de partit i a l'espera de veure si els ogultins jugaran amb línia de 3 o línia de 4 en defensa, s'espera que es continuï jugant de tu a tu, independentment del rival. A veure quin plantejament fan, és un equip amb les idees molt clares, tàcticament. Ens apostarem per continuar en aquesta línia, de ser un equip que vol tenir la pilota, que vol ser protagonista, i a partir d'aquí pues, trobar d'alguna manera circumstàncies del joc o moments del joc que ens beneficin. El partit es jugarà diumenge a partir de 4:45 de la tarda i no hi podran ser Carles Mas i Alan Baró per lesió i Jordi Masó per sanció.